nens i nenes, avui us portem una nova aventura de Ladybug. Esperem que us agradi. Hola, nens i nenes, sóc la Ladybug. I jo, el Cap Noah. Avui us portem una de les nostres aventures. Esperem que disfruteu. Por el día, soy Marilé. Una chica normal, con una vida normal. Pero hay algo en mí que nadie sabe todavía. Que tengo un secreto. Es Ladybug, viene a vencer. Su corazón es su poder. Es Ladybug, lo vais a ver. Nunca el mal se va a imponer. Es Ladybug. Dimecres, 14 de setembre, un dia com qualsevol altre, Marinette i Adrià sortien de l'institut. Hola, com estàs, Adrià? Molt bé, Marinette, no m'agrada gens la classe de música. Bueno, deixem ja de música. Tinc una idea. I si anem a dinar junts? Em sembla molt bona idea. Anem a la pizzeria d'en Pep i demanem unes pizzas, però primer ho haig de consultar amb el meu pare. Ja saps com és. Em sembla bé. Anem! Hola, pare. Puc anar aquesta tarda a dinar a la pizzeria d'en Pep amb uns amics? Està bé, però no tornis tard. Durant el menjar. Adrià, veig que no tens molta relació amb el teu pare. Sí, però és perquè té molt treball a fer i sempre està ocupat. Adrià, és hora de marxar a fer els deures. El teu pare ho ha manat. Demana-li 5 minuts més, si us plau. Ho sento, però ja coneixes el teu pare. Això no és possible. Adrià, tu tranquil. Ja quedarem demà. De camí a casa, en Marinette es troba una noia plorant. Hola, noia, què et passa? No és el teu problema. No sé què et passa, però segur que tot millorarà. Aquella noia serà perfecta. Deixa anar una papallona. Bueno, si no vols que t'ajudi, me'n vaig. Sí, millor. Marinette se'n va i la papallona de l'epidòpter la comatitza. Hola, Hinata. El teu treball és aconseguir la noia de Cat Noir i els pensers de Ladybug. Està bé, els aconseguiré. Marinette arriba a casa i se'n va a la seva habitació. M'agradaria haver passat més temps amb l'Adrià. Guarda. Obre la televisió i escolta les notícies. Una noia comatitzada al centre de París per culpa del famós supervillà Lepidóptero. No pot ser! Espero arribar a temps! Surt per la finestra i es converteix en Ladybug. Tiki, punts hora! Suposo que em trobaré amb Cap Noir allà. Ladybug! Corre, hem d'anar on està la noia. Arriben al centre de la ciutat i veuen a Kaguya amb molta gent sequestrada. Ja, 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 ja. No pot ser! Hem de salvar les persones de seguida. Sí, jo m'enfrento i tu rescates els demés. Mai em derrotareu, ja, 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 ja. No ho tinguis tan clar. Cat no ha aconseguit rescatar la gent i Ladybug s'enfrenta a Kaguya però no l'aconseguís derrotar. La gent em dona igual, el meu objectiu sou vosaltres, us arrebataré els prodigis. Ens derrotarem abans de que això passi. Cat Noir s'apropa a Kaguya per la dreta i Ladybug per l'esquerra, però al tenir un poder de gravetat no aconsegueixen atrapar-la. Em sembla que abans d'atacar-la necessitem un pla. Sí, tens raó. De moment ens retirem. Es retiren de l'escena per idear un pla. Tinc un pla. Li farem una emboscada. Sortirem de darrere la Torre Eiffel i l'atacarem per l'esquena. Bon pla! Els dos surten de darrere la Torre Eiffel i ataquen a Kaguya fent una emboscada. Cat Noir l'ataca i fa que es debiliti i Ladybug la guanya amb el seu atac especial. Què ha passat? L'Epidóptero t'ha acomatitzat i hem tingut que salvar París una altra vegada. Espero no haver causat molt enrenou. Tranquil·la, guanyem a villans constantment.
Aquesta vegada no ho he aconseguit, però la pròxima ho faré.